manifestin aquesta tarda pel centre de Barcelona en defensa de la seva dignitat professional, en contra del que està seguint la cúpula política del Departament d'Interior, a qui acusen d'haver fet públic que 5 Mossos havien estat suspesos de sou i de feina per presumptes maltractaments a detinguts. Recordem que aquest és l'origen d'un gran descontentament un cop es va fer públic que s'havien posat càmeres ocultes i que a través d'aquestes càmeres ocultes la direcció de la policia catalana disposava d'imatges que traslladava a la Fiscalia perquè investigués si eren susceptibles de delicte o no. Aquestes van ser les primeres, les segones van ser les de la noia russa, que ara tenen aquest complement que ahir aportàvem en primícia de la imatge d'ella escridassant i presumptament també autoagredint-se, si més no és el que diuen els Mossos, en el furgó policial que la traslladava, i després hi ha hagut tot el gran sidral del Cubotan i algunes altres denúncies. Els sindicats dels Mossos, que en principi estaven dividits però que al final han aconseguit una marxa unitària, que organitzen doncs aquesta manifestació, també acusen alguns mitjans de comunicació d'ajudar a difondre una mala imatge de la policia catalana. Recordem, però, que tots els vídeos que s'han fet públics aquests dies de les agressions han estat difosos o bé des dels propis sindicats en connivència amb els advocats defensors d'alguns dels policies presumptament implicats o bé també a través d'altres conductes que no serem nosaltres els que desvelarem. Només faltaria. El periodista no desvela la seva font d'informació. Però és evident que el periodista no s'ho ha inventat. I aquest malestar, per què els arriba a vostès? Per la difusió, pel paper dels missatgers, per la política de la conselleria, per una mala sintonia entre els responsables del cos i els responsables polítics, per una divisió entre tots vostès, perquè hi ha 5 sindicats, els Mossos d'Esquadra, alguns dels quals avui pugen, demà baixen, uns tenen unes posicions més fixes, els altres més laxes. Què passa, senyor Lara? Bé, la concentració que fa aquesta tarda, la manifestació, s'ha arribat a un punt de consens entre totes les forces sindicals del cos, no perquè tots pensem realment el que diu el manifest, sinó que, per exemple, en la gamma nostra del Sindicat de Mossos d'Esquadra de Comissions surten al manifest per no trencar la unitat sindical, que és el que reclama tots els membres del cos de Mossos d'Esquadra, però nosaltres tenim molt clar quin és el motiu pel qual anem a la manifestació i pel fet que la vam convocar i que vam ser els primers sindicats convocants. Nosaltres tenim 3 punts bàsics per la convocatòria, que és el reconeixement de la professionalitat, de la funció i el prestigi social del cos de Mossos d'Esquadra, que no pot ser qüestionada per uns fets aïllats, exigir que la policia de Catalunya no sigui en cap cas matèria de controvèrsia política ni d'utilització partidista, i demanar al Departament d'Interior que adopti totes les mesures necessàries en defensa de la dignitat del cos des del punt de vista de la seva funció social i de les seves condicions professionals. Nosaltres no entrem a qüestionar aquí si hi ha hagut mitjans de comunicació que ho han fet millor, si ho han fet pitjor, si és un complot dels mitjans. Crec que no és en absolut això. Crec que la funció dels mitjans és informar, perquè per això estan. El que sí que poder hem de retreure és algun titular d'alguna mitjà de comunicació, com el que va tildar la comissaria de les Corts com la comissaria del terror. Voldria recordar que per la comissaria de les Corts, des que existeix, han passat milers de detinguts, perquè és l'únic centre de detenció de Barcelona, i que en els mesos que va estar instal·lada aquesta càmera tan sols s'han detectat 2 casos de possible mala praxis per part d'alguns companys, casos que no entraré a qüestionar perquè estan en mans judicials i crec que és el pitjor que les té que valorar, però la sensació... Però vostè com a mosso no es pot valorar tranquil·lament, és a dir, no és una interferència judicial donar la seva opinió com a caporal dels Mossos, que vostè també és, sobre aquestes imatges. No, és a dir, vostè està d'acord amb que hi hagi companys seus que entrin en aquesta dinàmica? No, en absolut. Nosaltres sempre pensem, i ho defensem des del sindicat i ho hem manifestat aquests dies a alguns mitjans de comunicació, que si hi ha alguna mala actuació d'algun company del membre del cos de Mossos d'Esquadra s'han de depurar responsabilitats per via interna o per via judicial si és que el que ha comès és matèria penal o per portar a la Fiscalia Judicial. Vostè sap, però, vostè parla de 2 casos concrets, els 2 que s'han conegut. Vostè sap com jo que n'hi ha més. Altra cosa és que vostè sap com jo no s'hagin fet públics i no s'hagin considerat constitutius de delicte suficient o sospitosos de delicte suficient com per portar-los a la Fiscalia, que sí que van ser considerats aquests 2 casos. Jo el que conegui són aquests 2 casos, que els he pogut visionar perquè el Departament d'Interior va convocar els 5 sindicats i ens va passar les imatges. Ho va fer a posteriori d'haver fet la roda de premsa
creiem que aquest és un dels fets que no estem d'acord de l'actuació del departament. Creiem que els sindicats, que som els representants dels treballadors i del col·lectiu, quan hi ha un fet d'aquests ens haurien de reunir. S'ha demanat al Departament d'Interior tenir unes reunions amb el director general per crear una comissió que estudi tots aquests casos prèviament. I el que estem totalment d'acord és que si el departament i les persones responsables de fa 100 anys consideraven que aquestes imatges eren constitutives de delicte, es tenien que posar en coneixement de la Fiscalia. Vostè creu que hi va haver un error per part de la direcció política de la Conselleria de convocar una roda de premsa per dir que s'havien instal·lat càmeres ocultes, per dir que hi havia imatges que d'altra banda no s'ensenyaven i que aquestes imatges es posaven a disposició de la Fiscalia? L'error creiem que ha de ser convocar una roda de premsa. Creiem que el procediment normal i correcte hauria sigut ficar això en coneixement de Fiscalia i de Judicatura, seguir el procediment. Si a nivell intern es considera que era constitutiu de falta tipificada en el règim disciplinari del cos, s'havien de prendre les mesures cautelars que es consideraven. El que passa és que sempre que hi ha un cas que va per via penal, el que es fa és que s'atura el procediment intern perquè està en mans de jutjat i fins que no hi ha resolució judicial no es reprèn el procediment intern. I en aquest cas s'estan mantenint la suspensió cautelar de sou i de feina, de tasca, quan en realitat considerem que és el jutge el que hauria de dir si aquestes mesures s'han de seguir mantenint o no. El lògic creiem que és que s'haguessin tingut que aixecar i si el jutge considerava adient, tornar-les a imposar com a jutge. Hi havia altres mesures, es hauria pogut apartar aquests companys de la seva destinació a la comissaria de les Corts i destinar-los a un altre lloc, sense suspendre'ls prèviament. I no fer sobretot valoracions anteriors al posicionament judicial. El que demanem sobretot és que es mantingui la presumpció d'innocència per tothom. Igual que es demana per una persona que comeix un delicte o una persona que presumptament ha comès un delicte, també ho demanem com a Vostès els Mossos tenen una mica la sensació que contra vostès ara últimament tot val? Jo crec que estem entrant en un terreny perillós perquè estem donant a conèixer un sistema amb els delinqüents habituals de que de demà endavant hi ha obert la veda de presentar denúncies de maltractament per qualsevol cas. Però això ja passava abans, no? Perquè les fonts de la Conselleria el que diuen precisament és que van haver de reaccionar davant de tantes advertències, per exemple, del Col·legi d'Advocats, per exemple, d'Amnistia Internacional i de diversos organismes més. Aquesta és l'explicació que donen oficialment des de la Conselleria i ho diu el mateix conseller, vaja. Sí, el raonament que es va donar era que hi havia moltes denúncies presentades per possibles maltractaments, que s'havia comprovat a posteriori que el 99,9% d'aquestes denúncies són denúncies falses i que per això havien instal·lat la càmera, per seguretat dels propis Mossos d'Esquadra i també per controlar a veure si hi havia... Però en tot aquest procés, independentment que després la justícia acabi determinant que les denúncies no eren procedents, no goso dir falses perquè vostè sap que una denúncia falsa és un delicte. Sí. Per tant, com que després no consta que cap d'aquestes suposades denúncies falses s'imputi com a delicte a qui suposadament ho hagi fet, no deuen ser falses, deuen estar mal documentades, deuen ser improcedents, deuen ser... no sé quina és l'explicació. Ara, falses? No. Per això insisteixo, perquè si no aleshores, escolti, vostè m'ha presentat una denúncia falsa, vostè acaba de ser susceptible d'un delicte, per tant, ara obrim una causa per haver enredat la situació, la troca i posar la justícia contra les coses. Però no era aquesta la consideració que li volia fer. M'agradaria que vostè em digués els sindicats, mentrestant, on eren? Els sindicats estan fent la nostra tasca habitual diària, que és negociar amb el departament les condicions laborals, els mitjans, el desplegament de Barcelona, el proper desplegament que ens ve cap a la zona de Terres de l'Ebre, la mancança d'efectius, tot plegat. La nostra feina diària és aquesta, millorar al màxim les condicions laborals del col·lectiu i els mitjans amb els que treballem. I els 5 sindicats que hi ha als Mossos van tots a una en aquestes